Exemple d'informe d'incident. En aquest vídeo veureu un exemple d'informe de ransomware. Hola a tots i a totes. En aquest vídeo veurem l'exemple real d'un informe d'una resposta a un incident de ransomware, en aquest cas. L'atacant era AvosLocker i, com veureu, està censurat, ja que és un informe real i, per tant, hi ha alguna informació que ha hagut d'estar ocultada per motius de privacitat. Si ens fixem en l'índex general, veurem que comença l'informe de resultats amb un resum executiu. Aquest resum executiu va més dirigit a les persones que potser no es volen llegir les 100 pàgines d'informe, però que potser són persones sense un coneixement tècnic molt gran, però volen saber exactament què ha passat. És el cas, per exemple, de quan parlem de directius o quan parlem de persones de tipus gestió, com també poden ser els departaments de legals. Tenim un apartat de consideracions prèvies, on a part d'una petita introducció es parla dels objectius i de les fonts d'informació que s'han fet servir, un apartat d'anàlisis, on es parla de quin ha estat el vector d'entrada fet servir per l'atacant, quines accions ha realitzat i informació relativa a l'exfiltració d'informació. S'acaba amb un apartat de conclusions i amb un de recomanacions. Quan passem a annexes, veiem que tenim un apartat tan sols dedicat a tots els indicadors de compromís que s'han identificat al llarg de la investigació. Es parla del grup d'atacants i de la nota de rescat. Aquí hi ha un apartat d'anàlisis de logs del firewall, hi ha anàlisis de logs dels ESXi, que els ESXi és una tecnologia de VMware que es fa servir per virtualitzar equips. Després tenim un apartat, un annexa per cada un dels equips que hem anat analitzant. Cada un d'aquests té una caracterització de l'equip, connexions d'escritori remot, execucions, mecanismes de persistència i activitat maliciosa. També veiem que en aquest cas hi ha activitat de l'atacant a la consola de Veeam Backup, que és la consola del servei de backups que feia servir aquest client, l'assegurament de les fonts d'informació i altres annexes amb informació d'interès. Molt bé, el resum executiu, com us he dit, és un petit resum de les coses destacables, per exemple, quan va ser xifrat aquesta infraestructura, la infraestructura fue cifrada el 7 de agosto a las 12:15. També tenim un apartat de quins grups s'han vist implicats en aquest atac. Veiem quin ha estat el vector d'entrada, que en aquest cas va ser una vulnerabilitat de Log4j de la consola de VMware. I tenim detallats en un llenguatge comprensible per qualsevol persona els resultats de la nostra investigació. Com us deia, consideracions prèvies, tenim una mica la data de notificació, les primeres observacions del client, els objectius que ens fixem per l'anàlisi, les fonts d'informació que fem servir i el seu corresponent hash. A l'apartat d'anàlisi és una petita introducció. Al vector d'entrada s'explica tot el detall de quin ha estat el procediment d'investigació del vector d'entrada i els resultats que s'han obtingut. Un apartat d'accions de l'atacant, on cronològicament es va indicant quins han estat els resultats obtinguts. A més, tenim aquí una timeline, és a dir, cronològicament tota l'activitat en cada un dels equips que s'ha anat veient. I també tenim una timeline, un dibuix de manera gràfica de quina activitat s'ha vist. Per la part d'exfiltració d'informació també es presenten les hipòtesis, els resultats que s'han trobat, si hi ha hagut informació o no, entre quines dates, quin és el volum d'aquesta exfiltració, les conclusions a les que arribem, que seria un resum de tot el que hem anat veient, i les recomanacions, instal·lar un EDR, resetes de credencials, actualitzar aplicacions, etc. L'apartat d'indicadors de compromís que resumeix tot, i ja passaríem a tots els annexes tècnics. Heu vist els apartats d'un informe. El contingut de cada apartat.